Sigues fidel a les petites coses. No t'és donat volar sobre el callat abisme. Pel fràgil pont suspès del cant humil assaja l'incert. Boirós camí d'aquesta a l'altra vora. Caduques flors al prat, un raig de sol efímer són ara talismans que tot ho transfiguren. Les portes de ponent de bat a bat se t'obren. Per elles, riu amunt, cap a les 10 penetres. Indesxifrables són els signes que il·luminen el cant humil, però sovint els interpreta. Indesxifrables són els signes que il·luminen. El cant humil, però, sovint els interpreta. Soc riu encès, fluint des de l'origen. Soc riu encès, fluint des de l'origen. Nat a les ombres, he clamat en la mortal planura. Sé el vertigen de les estrelles, l'orbe soletat. Soc riu encès, fluint des de l'origen. Pes i tenebra de l'avantpassat, us duc en mi cap a la mar oberta, pel germinal insomni governat. Cremo i no sé, toco la pedra inerta. Flairo la nit perdut en la llacuna de negre fons, qui sap el viarany vers la claror, m'espanten ombra i lluna. Oh, sempre encara primigeni, tot on jo visc, a tu més m'encadeni, domini meu, incendiat per any.